L'Associació de Famílies Lesbianes i Gais ha celebrat una assemblea extraordinària per renovar la seva junta rectora. S'obre un nou període de renovació després de 7 anys de creixement de l'entitat que ha tingut reptes importants a nivell social i que ha ampliat la seva base i presència al moviment LGTB. Elisabet ha estat la presidenta d'aquesta junta sortint. Han estat 7 anys de passar de estrenar una nova llei de matrimoni igualitari l'any 2005, 30 de juny, a acabem aquesta presidència de la FLG doncs, amb l'aprovació, amb l'aval del Tribunal Constitucional a la llei de matrimoni igualitari. Per tant, el resum és que ha estat un temps molt i molt positiu, però també és cert que ha estat 7 anys de lluita continuada i de molta, moltíssima feina. L'Associació de Famílies en aquests 7 anys ha crescut molt pel que fa a sòcies, a famílies sòcies. Això ens dona doncs, una garantia de que hi ha una massa social darrere, que les famílies lesbianes i gais existim i és necessària una associació com la nostra que vetlla pels drets d'aquests infants. La tasca durant aquests 7 anys s'ha centrat en tot el que seria, sobretot, consolidar uns vincles, una unió entre aquestes famílies, que les famílies se sentin empoderades, fortes, que no estan soles. A banda del context social, legal i polític que les famílies LGTB han viscut els darrers anys, la FLG també ha sabut liderar importants projectes que han situat l'associació i el moviment LGTB català en el centre de referència de les propostes a nivell europeu. Hem tingut també una tasca important de lluita política i ideològica, de fer saber, i pedagògica, jo diria també, de fer saber a la societat en general, però també a tot l'estament polític, i per tant als governs de torn que hem anat tenint, que les famílies existim, que aquests infants hi són i que calen polítiques proactives de defensa dels drets d'aquests infants i d'aquestes famílies lesbianes, gais i transsexuals també. En aquest sentit doncs, hem anat seguint tots els passos i l'avenç de lleis des del Codi Civil Català, tot el recurs d'inconstitucionalitat posat pel PP. Hem estat atentes a què passava a Europa i què passava també a Llatinoamèrica amb els països que han anat fent avenços en aquest sentit, donant-hi recolzament. Hem mostrat que existim les famílies homoparentals, ja sigui a través de congressos i ponències i seminaris, com sobretot a través de 2 documentals molt valuosos. En aquests 7 anys l'associació ha produït 2 documentals. La trobada europea de famílies lesbianes, gais, transsexuals i bisexuals, que ha tingut lloc a Catalunya, Lloret de Mar, aquest maig del 2012, es tracta d'una trobada que l'hem de classificar amb d'èxit absolut en tots els sentits, participació extraordinària, més de 1.000 persones a Lloret de Mar, vingudes de tot arreu, de tota Catalunya per suposat, Espanya i de tots els països europeus i també d'altres països d'arreu del món, que ens hem trobat per conviure, per discutir, per rebre formació i informació de les últimes investigacions que sobre famílies LGTB s'estan duent al món. La feina que s'ha fet durant aquests 7 anys penso que ha estat bona, positiva i correcta, però no s'acaba aquí. Ara ve el relleu, hi ha un nou equip amb moltes ganes, amb molta empenta, amb nous projectes i que penso que és important que puguin tirar endavant. L'assemblea, celebrada el dia 10 al Casal Lambda, ha tingut una assistència important i la nova junta ha estat elegida per unanimitat, essent la junta que més vots ha rebut des de la creació de l'entitat. Cal destacar que hi ha hagut un gran nombre de vots delegats que han doblat el de les persones assistents. La nova junta està liderada per Cati Pallàs, també presidenta de la NELFA, la xarxa europea de famílies LGTB, i formada també per Vicent Borràs com a vicepresident, Montserrat Mota com a secretària i Manel de la Rosa com a tresorer, l'únic membre de la Junta que repeteix el càrrec. A partir d'ara ens hem plantejat fer aquelles coses que fins ara havien deixat una mica de costat perquè semblaven que no eren de primera necessitat, com és doncs, la formació, el professorat, l'entrada a les escoles, tota la qüestió educativa, no només de portes cap a fora, sinó també de portes cap a dins, l'ajut als adolescents, l'ajut als nostres fills en les seves escoles i fins i tot a les famílies, no? Que moltes vegades, doncs, bueno, per falta d'informació o per falta de formació, doncs, es troben una mica desemparats en segons quins problemes al dintre del si de la seva pròpia família.
Els reptes de la nova Junta no es limiten a la pròpia entitat, sinó que són conscients de la necessitat de seguir avançant a nivell social i seguir sent un referent a Europa i al món. Cal dir que encara queden coses per fer, vull dir, mira, tenim la qüestió de l'adopció, que encara està una mica, encara ens posen entre bancs, sobretot a les parelles de nois, la qüestió de la maternitat subrogada, que és un tema que sembla que fa sempre por de nomenar, i trobo que és una opció més, que l'FLG vol donar suport i donar cobertura a les famílies i als nens i nenes, independentment d'on hagin vingut aquests nens i aquestes nenes. L'FLG és capdavantera. Nosaltres, la nostra tasca en ELFA, ells sempre es miren, som el mirall en el que ells es miren. Moltes vegades, encara que així, a desgana, no? però ho fan. A França ens han demanat el nostre ajut, anem a anar ara el dia 19 de novembre, perdó, 29 de novembre, anem a França a parlar amb el govern, amb una comissió per explicar com ha estat regulat aquí tot. A Brussel·les també hem estat parlant com a delegació amb els membres del Parlament Europeu, veient quins eren els camins per als que havíem de continuar treballant, la llibertat de moviment arreu d'Europa, com a família, en fi, la nostra tasca està a tot arreu. L'FLG és un grup molt fort, molt potent, i així se'ns reconeix també a Europa. La FLG, sens dubte, ha visibilitzat molt les famílies LGTB i els drets reconeguts han anat avançant. La voluntat de la nova Junta és seguir aquesta tasca.